res de lo que estem vent dir-la tant. Tindria cap sentit, fet o existència, si no existira un poble que és València i no tinguera un ser, ser valencià. Ser valencià és ser fills d'esta terra. Ser valencià és sentir la seua veu. Ser valencià és agrair a Déu la nostra arrel que a València s'aferra. Ser valencià és orgull íntim i net. Ser valencià és cantar-ho a tot arreu. Ser valencià és agrair a Déu la sort d'haver nascut a este trosset. Ser valencià i faller ja no té preu. Que dur València i falles barrejat és un motiu més que justificat per donar moltes gràcies a Déu. I tot bon valencià son cor recull en el símbol primer de nostra terra, eixe que és toc de pau enmig la guerra i que mirant-lo exalta nostre orgull. Ella, que solemnial nos dona espenta, ella, que manifesta el nostre ser, ella, que es veu de pàtria i de voler, la pàtria valenciana representa. Ella és el bolqueret quan som menuts. Ella és penó que dura en joventut. Ella és el man de nostra senectut i el llenç quan nostre cor es queda mut. Ella és veu de la pàtria sencera i baix ella tornem i se trobem. I ja sabeu, germans, de qui parlem. Parlem i defensem Nostra Senyera!